Des de la Diputació de Barcelona volem condemnar de manera contundent els fets ocorreguts ahir en la jornada democràtica i electoral de l'1 d'octubre. Ahir es van extralimitar les forces i cossos de seguretat envers la ciutadania que de manera pacífica volia expressar el seu dret a vot. Avui també hem de donar el suport als alcaldes i alcaldesses que van patir en els seus municipis aquesta acció contundent de les forces i cossos de seguretat enviades pel govern central. Alcaldes, alcaldesses que van defensar a la seva població, que van defensar en definitiva els drets i llibertats més fonamentals. Des de la Diputació ens posem al seu servei i els oferim tota aquella col·laboració que necessitin per recuperar la normalitat a les seves viles i ciutats.